Busca 5. Sona encanteri, però és el poblet del Canadà d'on ve James Cameron. I d'aquí a l'American Dream. D'adolescent, Cameron s'entretenia muntant maquetes i rodant curts amb els seus amics. Poc després començaria a treballar conduint camions mentre finançava el seu primer curt amb els diners d'una associació de dentistes. Era Xenogènesis, un bombonet d'odissea espacial en la línia de la Guerra de les Galàxies. El mític productor Roger Corman el reclutaria com a especialista en efectes especials a la New World. Corman, per cert, era el genial rei de la sèrie B que va fer de padrí de Jack Nicholson o de Francis Ford Coppola. En fi, d'aquí a la cadira de director, James Cameron només tenia un passet. Ara bé, els inicis de Cameron com a cineasta són de pura patinada. Piranha 2. El productor de la seva òpera prima el contracta a 4 duros per salvar un rodatge desastrós i el fa fora perquè el que havia rodat deia no tenia ni cap ni peus. El director emmalalteix colant-se cada nit a l'estudi de muntatge per demostrar que no té raó. Es diu que dels seus malsons febrils en neix Terminator. The Abyss, coneguda entre l'equip com The Abuse, l'abús, per les maneres dictatorials de James Cameron. I aquesta pel·lícula gairebé acaba amb Ed Harris mort, ofegat i amb el repartiment perdent el color dels cabells per culpa del clor. Però, per al comú dels mortals, repassar la carrera de James Cameron és fer llista de grans èxits. 3 de les 4 pel·lícules més taquilleres de la història són seves. Avatar al sentit de l'aigua i Titanic, que a més s'enduia 11 Oscars. Cameron té un ull fantàstic sobre el que el públic vol. Podem considerar el canadenc així com un magnífic productor, però ell sempre s'ha pensat primer com a director. Tant que va vendre els seus drets sobre Terminator per $1, a condició de dirigir-la personalment. Tant que ja ha declarat que dirigirà les seqüeles d'Avatar fins que les cames li fallin. El cineasta és l'exemple vivent del somni americà, un emprenedor apassionat fet a si mateix. Un Elon Musk del cinema? És així. Si els seus mons ens captiven, és abans que res perquè són proeses tecnològiques de primer ordre. Com quan ens va ficar de cap al món en 3D d'Avatar, o ens va submergir per gravar la fossa més profunda del planeta, James Cameron desafiando las profundidades, també en 3D. Abans, però, ja havia revolucionat el món dels efectes especials digitals amb el T-1000 de Terminator 2, mà amb Industrial Light and Magic, els responsables dels efectes de la Guerra de les Galàxies. I no parlem del mix entre captura de moviments, aigua digital i gent feta per ordinador de Titanic. A mi, però, el que em fascina és la seva faceta artesanal. James Cameron navega bé pel canvi, treu suc als efectes pràctics, com l'alien de 4 metres a qui s'enfronta a Ripley, i després es posa al capdavant de la innovació digital. Ara bé, és un autor amb veu pròpia? Ell mateix reconeixia que als seus inicis va elaborar una llista amb tot el que aleshores recaptava bé a taquilla i es va dedicar a replicar-ho. També és mític com va convèncer els executius de la Fox que li donessin la seqüela del clàssic de Ridley Scott escrivint a una pissarra Aliens, on la S tenia forma de dòlar. Però per començar, totes les seves històries són contes de vaquers contra indis, de monstres o d'amor contra tots els elements. I ha dirigit tantes pel·lícules mediocres com divertidíssimes, com ara el megablockbuster posat en esteroides Mentiras arriesgades, amb Arnold Schwarzenegger. L'actor va repetir a Terminator, sota un guió bastant formulaic, persecucions i tirotejos no gaire inspirats, homes amb l'heroisme pels núvols... Això sí, Arnold icònic. Alhora, en una era en què el friquisme forja els seus mites al foc de les xarxes socials, aquest cineasta d'avantguarda sembla ben poc rellevant. Els fans de Cameron no han generat mai tant de rebombori a internet com els seguidors d'altres franquícies, com els puristes de la Guerra de les Galàxies o els de Zack Snyder.
I jo em pregunto, avui dia es pot considerar un fracàs vendre moltes entrades al cine però no generar polèmica en línia? Quan s'estrena la tercera part d'Avatar, cal avaluar l'impacte i el llegat d'aquest canadenc de Kapuska 5. En fi, estudiar l'ofici rere l'art de James Cameron implica fer una volta a la recepta de l'èxit i els mites que hi construïm al voltant. Va, vinga, Kapuska 5 i aneu-vos-en en pau. Replicants, amb Mariona Borrull. I avui, per parlar del mestre, hem reunit a 3 mestres especialistes en això del cinema. A 2 directors de cinema i el gran redactor en cap de fotogrames. Els presento per ordre. Alberto de Toro, muntador de cine de les pel·lícules de Javi Ruiz Caldera, també director d'una pel·lículeta petita com Malnacidos, Del otro lado, també. Alberto, quin plaer tenir-te aquí avui. No, gràcies a vosaltres per convidar-me. Ara veurem què tal portem Cameron. Roger Salvans. Què tal? Quina història tenim tu i jo? Redactor en cap de fotogrames, la revista. Fan de Cameron? Sí, clar. Molt bé. Molt fan de Cameron. Molt bé. Doncs ja està, acceptat a la taula. Ja està. Endavant. I des de Madrid ha vingut especialment Carlota Pereda, directora de l'Ermita, de Cerdita també, ara preparant una pel·lícula, The Edge of... Normal. Wow, your English is very good. Bueno, de todas formas siempre me equivoco a decir The Edge y tengo que pronunciarlo muy bien. Vale, d'acord. Bueno, jo acabaré el programa, t'ho juro, repetiré The Edge només per veure si anem bé o no. Muy bien, muy bien. Gràcies. Mira, jo vaig directament de cara a barraca, vale? Comencem. Quina és la pel·lícula, nois, de James Cameron que no pararíeu de veure una i una altra vegada? I, en canvi, quina és la pel·lícula que no tornaríeu a veure mai? Alberto, tu mateix. Vinga, començo jo. És que hi ha 4 pel·lícules que veig tota l'estona des de que es van estrenar o des de que jo les vaig descobrir, Oh, uau! que les veig sempre, que són Terminator, Terminator 2, Abyss i Aliens. Vale, d'acord. I com que tinc que escollir una, jo crec que em quedo amb Terminator, perquè em va impactar quan jo era petit i la vaig veure. I no les deixes de veure per què? Bueno, jo sóc de veure les pel·lícules moltes vegades. I ara amb els meus fills, doncs més encara, perquè els estic fent que les vegin ells també. Vale. Però és que és una cosa que m'agrada. Jo crec que les obres mestres existeixen i són les pel·lis o els llibres o els còmics que es converteixen en llocs que visitar regularment, no? Vale. I jo és una cosa que faig tot el temps. O sigui, de fet, reviso més pel·lis que veig pel·lis noves, no? ¿Os pasa, sí. nois? Yo creo que un poco de todo. Yo necesito ver películas nuevas de vez en cuando también. No, jo estic bastant al dia, Sí. però estic veient ara mateix acabant Los Soprano per 5a vegada, per exemple, no? O sigui, que no té res a veure. Això podríem dir que és integrisme, o no? Però no exagero dient que potser jo Terminator l'he vist més de 8 vegades, Terminator 2 també, Aliens, però 8 i 10 vegades i no estic exagerant res. No? Vale, Però si em dius, escolliré Terminator. la teva frase preferida de Terminator. Ai, mi pack. Ho tens. Qui més? Doncs és que crec que tots 3 acabarem concloent el mateix, aquestes 4 pel·lícules que ha citat l'Alberto. Sí, són Terminator, Terminator 2... Sí, Terminator 2, Abyss i Aliens. Abyss i Aliens. Podríem posar-hi per aquí també True Lies, jo sóc molt fan de True Lies. Sí. Mentiras perquè arriesgades. és el salt de James Cameron a la comèdia i doncs hi ha un paper fantàstic de la Jamie Lee Curtis i és Arnold Schwarzenegger rient-se una miqueta d'ell mateix i és una paròdia de tot el cinema de James Bond, però no, aquesta no és la que veuria una vegada i una altra, tot i que sí, que l'hem vist Sí, jo l'he vist diverses vegades també. No m'agrada massa. Però ja que anem citant així, doncs jo em quedaria amb Tito, amb Terminator 2. Terminator 2. Terminator 2, sí, i té moments fantàstics. La reflexió de la Sarah Connor quan diu que voldria que el T-800 fos el pare perquè ell sempre estarà allà, sempre no el fallarà perquè és una màquina, perquè
no té sentiments, però això vol dir precisament que mai el deixarà, és de pell de gallina. Ja, és una miqueta com pare ideal i al mateix temps una miqueta inquietant, És una miqueta inquietant, sí. A més, aquest gir que fa copernicà al T800, que passa de ser el millor villà a ser el millor heroi, és per treure's el barret amb Cameron. Sí, estic d'acord. Sí. Bueno, i Arnold icònica tota l'estona. Sí, a més sonen Guns N' Roses, What's Not to Like. És que... Bueno, jo no sé Guns N' Roses, però això potser ho deixem per una altra Jo taula. crec que sona poc, la cançó. És generacional, sí. Quan surt, no? Demanaries que sortís més encara la cançó, que la recuperen quan passa la moto i tal, però voldries que... Sí. Vale, Terminator 2, Terminator Genesis. No. No, si es por descarte, no. Me encanta. No, yo soy más de Terminator 1. Me gusta mucho Terminator 2, creo que es mejor película Terminator 2. Para mí Terminator 1 me encanta, porque es una película paranoica que encaja con todas mis obsesiones y encima es una película independiente. Es una película que hizo con 4 duros que de repente empezaron a rodar una secuencia, les echaban, seguían rodando en otro sitio. A mí me parece que la pasión que se ve en esa película se nota y me encanta. I quins són els ingredients que t'encanten de Terminator, del pal? Pues este rollo, todo lo que tiene que ver con las pesadillas, ¿no? Con este rollo de que no puedes escapar, que te siguen persiguiendo, todo lo que tiene que ver con todo el elemento que tiene que ver con la ciencia ficción paranoica, a mí me encanta. Siempre me ha gustado, tiene mucho que ver con el terror, creo que tiene más que ver con el terror Terminator 1 que Terminator 2. Total, és que a mi em feia por, jo quan la vaig veure de petit, Sí. per mi era més una pel·li de terror que una pel·li de ciència-ficció És que d'acció. si li treus els viatges en el temps i el tema de robots, és un slasher total. Total, sí. I a més té la cosa aquesta com del malson és que no et deixaran de perseguir Sí. mai. Ai, Bueno, ai, i que no el poden matar, i s'aixeca una vegada o una altra, i jo, quan érem petits, jugàvem a Terminator, i un feia Terminator, És com Michael i era Myers. tota l'estona, i sí, absolutament. Sí, es un poco la versión sin sexo de It Follows. Té sexe, Sí, una ho sento mica. molt, té Sí, sexe, sí. i és sexe que fa una vergonyeta aliena que flipes. Sí, y aparte luego tiene toda esa trama que de repente, bueno... Ai, horrorós. I ho A mi sento sí molt. m'agrada la seqüència de sexe. No la veig cursi ni la veig... No, em sembla malament. M'aixeco d'aquesta taula i me'n vaig de l'estudi, O sigui, He és vist coses pitjors. càmera lenta, musiqueta Sí, sí, romàntica. Si veus Piranya 2, allí sí hi ha coses de No, vergonyeta. sí. Piranya 2, la pel·lícula que És de fins i tot Cameron. James Cameron vol oblidar. Vale, doncs la vostra pel·lícula menys preferida de James Cameron, vinga. Pues Avatar. Avatar. Claríssim. No, Avatar 2. Jo crec que és Avatar 2 Avatar 2 perquè no la vaig acabar. Ni la vas acabar. I jo crec que d'aquesta taula sóc el que menys problemes tinc amb Avatar, aunque si les altres les he vist tantes vegades, aquesta la que he vist 2 o 3 vegades i no sóc molt fan. I Pandora em sembla horrible. O sigui, tot aquest món i tal em sembla... Pandora seria com pandereta, en plan... Sí, yo Sí, el que passa que la 2, que és full Pandora des del principi, aquesta sí que jo, vamos, o sigui, no la vaig poder acabar. Jo és la 2. Tu diries que Avatar és com una botiga de natura, en plan, que és com hippie però avorridet, marca blanca. Jo li he sentit dir ara que és que hi ha un reportatge en un programa que està fent ara, que és la història de la ciència-ficció per James Cameron, que no sé si heu vist, però està bé, i ell parla de que Avatar surt de la seva fascinació per l'oceà. Sí. I jo crec que les coses de l'oceà per dins de l'aigua es veuen molt bé, però si les treus no es veuen tan bé. Exacte. I jo crec que passa això una mica amb la És que amb Avatar, per una banda, tens tot el que és... O sigui, t'ha d'agradar pel que suposa, pel que és... per el moment en què va sortir, perquè era una reivindicació del cinema en sales, perquè era una espectacularització, perquè era un pas més enllà de tot el que era aplicar la tecnologia al cinema, però és que potser hagués pogut escollir una història més rodona i amb una miqueta més de densitat per fer tot això. Avatar no deixa de ser una actualització de Pocahontas. Clar, sí. I aquí, doncs, potser es queda una miqueta curt. Tot i així, és el que comentàvem, són pel·lícules que han fet una quantitat de duros, una quantitat de taquilla i que la gent les va veure. O sigui que... Importa poco que no nos guste. És verdad, és eso. No, i que té mèrit. Si la 2 va funcionar, que va funcionar, aleshores ja està. O sigui, té raó ell i nosaltres no. M'interessa molt el que dius, Carlota. Poc importa que no ens agradi. O sigui, el fet que hagi fet tants diners, d'alguna manera ja la reivindica com a pel·li en si mateixa. Vull dir,
Com ho veus tu, això? Que como poco importa que nos importa. A mí yo creo que es una película que tiene el valor que dice él, que es el valor de lo que tiene de espectáculo, de crear el 3D, de llevar a gente a las salas. Clar. Y yo le veo ese valor. Y le veo ese valor que a la gente... Hay gente que le encanta. Yo tengo hijas de amigas mías que de repente dicen, es que me encanta todo lo que tiene eso, pero porque es una peli muy infantil. Entonces no importa que a mí no me guste, realmente. Clar. Su público está ahí. Es una película infantil casi de dibujos animados. Bueno, quan es va estrenar per gent era com una religió, i el món de Pandora, i que volien viure a Pandora i tot això. Bueno, als Estats Units hi ha el club de fans de James Cameron que prenen Navi, vull dir Sí, sí, que... totalment. Sí, existeix. A How to Wish John Wilson hi van al capítol de com fer un bon risotto. Vull dir, si voleu recuperar-ho, Jo no estic d'acord que sigui tan infantil, almenys d'entrada. O sigui, perquè els meus fills l'han intentat veure i no té una bona entrada pels nens. Els avorreix, o què? Jo, almenys els meus fills sí, i jo crec que amb això del militar, que és paralític, que va morir el seu germà i tot això, jo crec que després no és que sigui infantil, és que és molt infantilitzada la pel·li. I el guió i tot, però almenys els meus fills la van rebutjar totalment. O sigui, com pel·li infantil... Quan la van veure, 10 i 9 anys o alguna cosa així, però ara es neguen en rodó a veure-la. Creieu que aquesta escriptura com infantilitzada, les històries senzilles, fins i tot massa senzilles, és un problema general amb tot Cameron o hi ha alguna pel·li que salvaria o com de... Yo creo que Terminator, justamente, son las películas que son las menos infantiles. Yo creo que las dos Terminators. És veritat que Terminator 2 té, més que Terminator 1, alguna seqüència d'acció que està resolta que a mi em gira el cap. És com, vale, jo no esperava que això passés, de cop i volta tot està superbé o tot està supermalament, fins i tot a la primera, moments de, uau, vale, si no ho resols amb un Deus Ex Machina, no ho resols de cap manera, com per exemple la seqüència de la discoteca. És com un, bueno, arriba Arnolito, ens morirem tots plegats. I sí, és veritat que Terminators estan molt bé. Ara, jo no sóc gaire fan de Terminator i ara estava pensant, però això està molt bé. Ara. De fet, és que totes les històries de James Cameron, si les mires, són històries d'amor. Vale? És a dir, més o menys es poden llegir d'aquesta manera. I no és que siguin infantils i que siguin molt, molt superficials, és que funcionen d'una altra manera a més nivells que no pas Avatar. Com Titanic, vols dir, no? Per exemple, Titanic és el Cameron sempre diu que és el seu chick flick de més de $100 milions, que és... Recorda, chick flick què és? És una pel·lícula per noies. Vale. És una pel·lícula per noies. De més de quants has dit? $100 milions, que clar, que és la primera pel·lícula que va superar els $100 milions de pressupost, que això també és una altra cosa a tenir en compte amb aquest senyor, que és com una espècie d'il·lusionista. Fan els milions que no te'ls acabes de veure. Sí. Però... Me llama más la atención de él, justo, es más que coge el melodrama para hacer cosas que le interesan como de técnica. Sí, es como un poco friki de la técnica y de lo no sé qué, y de repente se busca todo este subtexto melodramático para justificar sus poner obsesiones. máquinas y poner robots y poner... Y 3D y no sé què. Sí, és com que fa el culebrot per fer els seus invents i els seus gadgets. És una història. Sí, però això que dieu de les històries d'amor, jo crec que el secret també és que són històries d'amor hiperbòlic. Perquè si pensa... O sigui, l'amor salva a navis, salva la humanitat de ser exterminada. Perquè els van exterminar i aleshores diuen no, és que hem vist aquesta història d'amor entre ells. Titanic jo crec que és una nit de passió tal que enfonsa un vaixell, un barco. No, crec que la veritat, O sigui, és la mateixa nit que se'n van al llit, és la nit que el barco s'enfonsa. Uau! Sí. És el somni febril d'una mare preocupada. No, totalment. I a True Lies, l'amor, que jo tinc problemes amb True Lies en aquest sentit, però jo crec que a True Lies l'amor es posa al mateix nivell, o sigui, para el terrorisme internacional. O sigui, per un moment es posa al mateix nivell. Sí. Durant tota una estona, i a ella l'agafen, la torturen, li fan dir que estima el seu marit, que jo és això, que tinc problemes... Sí. Però no tinc problemes ara revisant la pel·lícula, sinó els vaig tenir amb 20 i pico anys, que vaig dir, per això què és? Sí. Com és infidel, posa la infidelitat al mateix nivell que el terrorisme. I justament James Cameron, que em sembla que tenia una història d'infidelitats... Jo crec que en aquell moment hi tenia problemes perquè és una mica la pel·li misògena i repeteixo, no és fent una revisió ara, amb ulls d'ara, sinó que jo amb 20 i pico, que jo no estava gens conscient de tot això. Ja. I vaig dir, però això què és? L'agafa, la tortura, li fa dir...
que no ha sigut infidel, que és la pena capital, i diu, ostres, no m'ha sigut infidel. Vale. Ja. Li obliga a confessar que l'estima, i la penitència és que l'envia amb un terrorista que és agent al git amb ell. Puc dir una Sí, cosa? és Ahora que lo fort, pienso, sí, es verdad. És fort, però que tot són històries d'amor que ven més enllà de... Sí. I jo crec que la història d'amor de Terminator 2 és com la més bonica perquè és de pare a fill. Clar. I ja està, jo crec que funciona molt bé. Vale, doncs ho deixarem aquí i no direm que per mi Mentiras arriesgadas, True Lies, és la meva pel·li preferida de James Cameron. Ridícul. Però si penses això que t'he dit ara, cuidao, eh? No, si m'ho estava quedant jo peque aquí a la cadira. No passa res, jo sempre a contracorriente. D'aquí un temps la gent recuperarà els fragments d'aquests replicants i dirà, tenia raó. És superdivertida, True Lies, per això. No, però si jo Sí, per la no. part d'acció... O sigui, jo l'he vist moltes vegades i continuo veient tota la part tècnica, la part d'acció i tot la continuo veient, però em grinyola la part aquesta de l'estriptease que està molt bé, però dic... Sí, sí. misògina, pur i dur. Escolteu, i James Cameron fa bona acció, James Cameron? Perquè hem parlat del dispositiu tècnic i tal, però dirigeix bona acció ell? Yo creo que dirige muy buena acción para que hace... Jo crec que és dels millors. Sí, aparte que hace de una manera que siempre estás ubicado. Sí. Está bien. S'entén perfectament. Sí, jo crec que un dels secrets, crec jo, de la bona acció és que es veu que està planificada. Que no és posar 20 càmeres i a veure el que agafem, sinó que cada plat porta l'altre. El muntatge de les seqüències d'acció és brutal. I si analitzeu l'acció del primer Terminator, és pur muntatge. Es alucinante. Sí. Pur muntatge i funciona perquè si l'analitzes bé pots veure que no té molt pressupost, però funciona tot perquè hi ha el que dic, un pla darrere l'altre, el muntatge és superbo. Hi ha Aliens, que jo crec que Aliens és més barata del que... O sigui, no van tenir tants diners com sembla la pel·li, perquè la pel·li llueix que sigui una megaproducció, i no ho era. I també, si analitzes les seqüències d'acció, és pur muntatge. Però el que diu ella, tota l'estona estàs ubicat, ho entens tot, i de muntatge, i d'acció, i de coreografies, que són precioses, les pel·lis. Sí. Jo crec que a mesura que, a més, guanya en pressupost i guanya en mitjans, l'acció no és tan diferent que la de Terminator o la d'Aliens. Sí que hi ha més calés, hi ha més pasta en els efectes. Tens el T-1000 convertint-se en el Robert Patrick, ¿vale? Funciona superbé. Però l'acció està rodada de la mateixa manera. Bueno, i això que dius, és curiós, si analitzeu la 1 i la 2, la primera seqüència, que és la de les màquines amb els cranis al terra i tal, a la 2 està replicada quasi exactament, i no hi ha molta diferència. Tu veus una i l'altra, una amb les maquetes i l'altra amb alguna de digital, Sí. y son iguales. ¿Y habéis vuelto a ver la de Piraña 2? Porque estaría curioso ver cómo resuelve eso. Yo no me acuerdo. Yo la vi en su momento y no me acuerdo. És que, ojo, amb Piranha 2, és Sisplau. dolentíssima. Clar, però també... Aquí... Però, clar, ell la va dirigir a mitges. Sí, perquè el van veus? acomiadar. No, flipes, veuries quantitat de coses que surten a Piranha 2 que després estan a les pel·lis, que estan a Abyss, que estan a Aliens, que estan a Terminator, la part del fons del mar. Hi ha una seqüència d'acció dins d'un vaixell. Després la pel·li és ridícula, totalment. I surten noies amb els pits a l'aire, hi ha seqüències eròtiques. Sí. La pel·li és horrible, però veus a James Cameron allà. És que és un senyor que té unes obsessions que es van repetint al llarg de tots els... Tu diries que té com una escriptura d'autor, James Cameron? Sí, clar, sí. Considerem fins i tot que Michael Bay és autor, com no ho ha de ser James Cameron, que és el... No deixo de plantejar-m'ho, perquè Per mi sí. Michael Bay té uns llocs com molt comuns a nivell de posada en escena, però James Cameron sembla com que s'adapta més al que està escrivint que no pas al que està escrivint a la seva pròpia escriptura autoral. Jo crec que és el que comentava la Carlota, a banda de que és que sap dirigir i sap ubicar l'espectador i no el deixa mai, que no el perd, té unes obsessions personals, uns temes, una manera de... Que l'aigüeta, Sí, que té... T'agrada. Literal. Però aquestes obsessions entren dintre del que entenem com a autor. Claro, es Té un univers propi. Y es un autor que lo único que le pasa es que sus obsesiones son muy caras. Entonces tiene que hacer cosas comerciales. Sí. Clar. No, i jo crec que si veus Piranha 2,
et dones compte que sí que és un autor, segur, perquè estan les seves obsessions ja estan en una pel·li que és de baix pressupost, que és Su que és una primer corto, seqüela també, d'una Exploitation, que és, o sea, seqüela de l'Exploitation. Sí, sí. És el màxim de... El més antiautor És quasi sèrie Z, possible. la pel·li. I està superben planificada a estones, que dius, però això hi ha algú posant la càmera, i jo crec que és important de Piranya 2, que jo crec que ell s'ho va prendre seriosament. I és material Sí, sí. de derribo, diguem, no? És de... Escolteu una cosa, clar, ara parlant de James Cameron com a director, com a escriptor d'imatges, però ell també és un gran inventor tècnic, tecnològic. Per vosaltres, quina és la gran invenció de James Cameron? Jo crec, jo Apostar pel dic... 3D. Sí, jo crec, És que, sí. clar. Està pel 3D Sí, i que és curiós que sí. el T-1000 aquest efecte ja surt a Avis. I surt a Avis en forma de l'aigua, de l'alien aquest que agafa Aigua l'aigua per plastilina. esclar i tal, i la pel·li, jo no sé de quin any és Avis, però deu ser el 86. 89. Avis és del 89? Sí. No feia tant de temps. No, aleshores ja... Però que va ser la revolució tecnològica, el T-1000, i ja surt a Avis, o sigui, sí, jo també crec que el 3D és 3D. Sí, el que passa és que el 3D el jutgem pel que ha passat després, i és que el problema que va tenir Avatar i el 3D d'Avatar és que no van haver-hi hereus o testimonis que recollissin Clar. el que va fer ell. Però a mi crec que el seu llegat, la seva major aportació és la vinculació entre tecnologia i creació. Això sí que és una cosa que ha fet des de Digital Domain, des que va començar amb els efectes digitals fins al 3D i fins ara amb la captura d'imatge a l'hora de rodar els avatars. Clar. Soy muy mala para las fechas, pero ¿cuál es primera? ¿Es primero Terminator 2 y después Jurassic Park? Jurassic Park és del Más o 92 i Terminator 2 jo diria que 90. Jurassic és del 95. 95. No, igual m'equivoco. Ho posarem als que Sí, mirarem s'ha perquè sí. equivocat, Carlota, s'ha equivocat, Alberto. A veure, T2 és del 91 Clar. i Spielberg va rodar... Després segur. Spielberg va rodar Jurassic just després de la llista de Schindler, que em sembla que també és del 91. Però és 92. l'època. Per què Però ho sí fan deies, fa- Carlota? No, porque justamente mi sensación es que justo son las dos películas que hacen que los efectos den un paso adelante a lo bestia. No? Sí, no, totalment. A sac, a sac. I de vegades pensem James Cameron 3D amb James Cameron 3D Avatar, però hi havia tot el que va fer amb el 3D com a integració digital, d'efectes digitals a imatges. És que hi ha True Lies, hi ha coses molt que són digitals, que les continues veient ara. Lo dels avions, que jo sé que eren avions de veritat, però hi ha unes parts que l'avió està, que la nena està a dalt i veus que és recreació digital, que està superben fet a dia d'ara, eh? Sí, total. Clar, ara James Cameron hem dit que no ha tingut continuïtat, per exemple, amb les pel·lícules de 3D. Vosaltres creieu que el 3D... parlant d'Avatar, el 3D, la càmera 3D, Pandora, les pel·lícules fetes en 3D... És un fracàs que no hagin tingut continuïtat? És que només ho pot fer ell? És que no estem preparats per aquesta tècnica que encara? Jo, sincerament, crec, jo mai he sigut fan del 3D, crec que era una experiència que no va arribar al 100% de que tu estiguessis còmode veient, o almenys a mi em va passar això. Ah, que et marejaves. No, portaves unes ulleres. Si no portes ulleres, normalment ja l'experiència era portaves alguna a la cara, però després jo Jo vaig veure Gravity a Sant Sebastià amb unes ulleres especials, que era increïble. Però era increïble, però no del tot. O sigui, hi havia parts que veies perspectives rares, Ja. i jo crec que mai ho van aconseguir, i jo l'única cosa en 3D que he vist que em vaig caure de cul va ser un documental del Wim Wenders, que es deia Pina, crec. Oh, de Pina Bausch del 2011. Que sí, que el 3D era... O sigui, que em vaig quedar de... Uau! Però crec que mai ho van aconseguir. Yo creo que lo siente como un fracaso. Sí, Yo creo que personal. Yo creo que sí, porque era una apuesta gorda, ¿no? No, i a més ell deia que el cine serà 3D o no serà, o sigui... És que mi ignorància total, però la 2 ja va ser en 3D Sí, em sembla. majoritàriament, també era en 3D o ja no? Sí, jo crec que per això va vendre tants números, perquè és que estàvem avorrits del... No estàvem avorrits del 2D, però és com l'estímul extra perquè tu compris l'entrada i vagis... Parlo de la 2, que jo sé que la Sí, 1 que sí, va sí. ser majoritàriament, si no la veies en 3D, Sí, la ves en 3D y encima Pero- también son estos que se mueven y te echan algo. Sí, aquella època que s'ho
s'obrien tot de sales de cine hiperpetites de 4D. 4DX. Sí. Ho havíeu provat mai, això? Sí. Que... És com estar en una muntanya russa i veient una Sí, pel·lícula. no compres Coca-Cola ni nada de eso. Ai, per favor. I jo crec del 3D també, que van convertir en 3D pel·lícules que no tenia sentit que fossin en 3D. Jo crec que van... Destinació Van matar final, la gallina, estimada. Destinació final. Però jo crec que va per allà. Jo vaig tenir l'experiència plena. O sigui, de dir... Sí, Hi d'aquella... havia alguna incòmode, jo em feia les ulleres tota l'estona, em les tornava a posar, inclús Avatar, Recordo que hi havia molts planos d'Avatar que te les treies les ulleres, es veien igual amb ulleres Sí. o sense ulleres. Ok. Sí, jo crec que potser el que va fallar aquí és que aquesta tècnica es fes universal. Si, per exemple, el Mundial de Futbol, i és molt trist, però si el Mundial de Futbol s'hagués retransmès en 3D, hi haguessin hagut 50.000 models de televisor en 3D, doncs segur que potser hagués funcionat, o que no s'haguessin necessitat les ulleres. El futbol se'l va anar al cine una altra vegada. Segurament. Però és que aquestes tecnologies van molt lligades també als Jocs Olímpics i als esports així en general. Bueno, No és tot, potser en James Cameron no pot tot. pot la IA, perquè recordem que James Cameron ara està invertint molt fort en intel·ligència artificial per acabar de completar els efectes digitals de les seves pel·lícules. Què pensem d'això? Què opinem? James Cameron s'ha venut a l'enemic? James Cameron està seguint el camí natural que portava fent d'aquests anys? Me parece que es el camino natural. Si a él le interesa la tecnología, pues le va a interesar esto para enfocar a sus películas. A lo millor també és una manera ràpida de marxar de Pandora i poder fer altres coses. Però si diu que vol fer 7 pel·lícules d'Avatar, que Si van bé, marxar de Pandora... si van bé. Ja. No ha tancat la porta que siguin d'altres directors que agafin el Tienen los actores 5 años metidos ahí, rodando. Qué locura, por favor. Sembla una discogràfica gairebé, això. No. Vale, per tant, estem d'acord, no? Bueno, jo sé que és una eina... Jo no estic molt posat en IA. De fet, no sé ni què m'ha pintat el xat GPT, no l'he vist mai. No has obert mai un xat GPT? La veritat és que no. Però Uau! jo sé que és una eina que s'està fent servir en la publicitat, s'està fent servir molt en previsualitzacions, a rodatges... Clar, és una eina que si funciona, funciona. O sigui, jo crec que hi ha també molt de polèmica amb escriure guions a MIA i tot això. I jo el problema que tinc amb la IA és el dia que ens colin, que vegis alguna cosa i que no t'ho diguin i que t'agradi. O sigui, jo llegeixo molts còmics i he vist còmics a MIA i el problema no és que estiguin fets a MIA, és que no, són una porqueria. O sigui, els veus i dius, són horribles. Sí. I a mi el que em preocupa és això, que un dia millor llegiré alguna cosa o veuré alguna cosa i després em diran, quan jo digui, o sigui, això és boníssim, i em diran, està fet a MIA. Clar. I ahir què passarà, no? Us haig de preguntar per la vostra experiència, Roger, ara tu m'acompanyaràs a escoltar un momentet. Com pot ser un repte rodar amb pressupostos tan alts? És a dir, sabem que James Cameron somia car i per això només ell pot fer les seves pel·lícules, no? Però pot també ser una dificultat tenir molts diners? Home, si la cagues, segur. Vale. Es como llevar una empresa claro. muy grande, ¿no? Claro. En cierto sentido, mover a tanta gente, tantas cosas. Sí, t'ha de sortir bé. O sigui no, crec jo que el gran pressupost no implica que surti bé i si surt malament. James Cameron potser hagués estat una miqueta millor persona perquè sabem que James Cameron és superdictatorial als seus sets de rodatge, potser hagués estat una miqueta millor persona si hagués tingut menys diners o què? No sé, de repente, es que a lo mejor en Terminator también era insoportable, ¿sabes? No se sabe. Bona fama, no diré més, però bona fama fa molts anys no té. No sé, això, o sigui, vosaltres sabreu que és millor si tenir moltíssima gent treballant o poca, si tenir mitjans o pocs, si hi ha més estrès a l'hora de tenir... Claro. Yo creo que es que ya no está hablando de hacer una película, está hablando de casi de hacer un producto comercial, que es una cosa distinta, ¿no? Ya. Que sobrepassa la categoria de pel·lícula. Sí. Uau. Tu ara, Carlota, rodant als Estats Units, perquè recordem The Edge, ja ho he tornat a dir, The Edge of Normal... Sí. No ho he dit igual de bé que tu, però no passa res. The Edge of Normal l'has rodat als Estats Units amb un equip supergran. Tampoco tan grande. ¿Cuántas personas? Fes que no una sé imatge. decir, pero digamos que es un equipo, digamos que el presupuesto es más o menos el que tenía Terminator 1, o sea que no es una gran película americana. Vale. No, vale. es una película, lo que llaman ellos una película media.
Ok, Sí. però a l'hora de posar-te al capdavant de tota d'aquesta gent et surt la coseta com autoritària o què? No, No. es de cómo eres. És una tia molt maja. No. No, en el seu cas no. Jo sé que James Cameron estava molt enfadat amb els anglesos de Pinewood Studios, els estudis on es va gravar de Batman de Tim Burton, per exemple, i moltíssimes altres pel·lícules mitiquíssimes del cine, perquè es prenien l'hora del te. Perquè hi havia una hora estipulada en què la gent parava per fer el te. I literalment va dir, aquí us quedeu quan van acabar de rodar Aliens, aquí us quedeu, no tornaré mai a aquests estudis perquè us heu pres massa descansos per prendre el Sí, te. aquí es para pa'l bocata, Pero també. yo es que también, no sé si es verdad, porque yo he rodado una película en Inglaterra y ahí no paraba nadie para el té. Bueno, sé. però això Sí, però Però és culpa de James Cameron. O sea, yo los Sí, rodatges però- que yo he estat, veia al quart d'hora... No, en mig España matí sí, per- en per- España se para para el bocata, Pel bocata. pero, Bueno, en però- Estados Porque Unidos, pa en bocata. Inglaterra no se para el té. l'altre Pau veig... Però això és com quan van venir aquí a rodar Los Otros amb Amenábar i hi havia el mite aquest que la gent parava per fer siesta. Claro. I no és veritat, la gent no para per fer siesta. No? No? Amb el- Que jo sàpiga, no? La gent no para per fer siesta, però a l'hora del dinar hi ha molta gent que fa la siesta. Vale, d'acord. El Bueno, que passa és que el James Cameron té unes maneres complicades pel que expliquen en els rodatges. I si hagués sigut només a Aliens, doncs dius, és culpa del te i és culpa dels anglesos. Però és que les històries que explicaven a Titanic... què explicaven de Titanic? A Titanic, doncs, acomiadaments, insults, intents d'agressions gairebé. Perdó? Sí, és un senyor macho en els rodatges. I Molt- The Abyss, que li deien The Abuse? Mi hermana sí, no sé. Sí, l'equip tècnic, perquè es veu que James Cameron no deixava que la gent anés al lavabo, deia que si tenien pipí, que per alguna cosa estava a l'aigua... El vestimenta i tal, sí. Exacte, i que de fet Ed Harris va estar a punt de morir ofegat per un accident, en aquest cas la gent va, o sigui, per la quantitat de clor que hi havia a l'aigua, perquè no creixessin algues al tanc que van construir a una central nuclear abandonada, van començar a quedar-se els cabells blancs, havien de rodar amb vaselina durant hores i hores i hores a dins de l'aigua, vull dir... Tremendo, increïble. Bueno, hi ha l'acudit que van fer la Tina Fey als Globos de Oro quan feien la introducció, que hi estava nominada la Catherine Bigelow per Laura Más Oscura. Que va ser parella de James Cameron. Va estar casada amb James Cameron i va dir, l'acudit era cuando tiene que ver con tortura, me creo con a la mujer que ha estado casada con James Cameron. Ah, sí. Evidentment. Que és una frase que ara ens encaixa superbé, sincerament, He dit, molt bé. I, escolteu, tornem a parlar una miqueta d'actualitat. Què en penseu d'aquestes 7 pel·lícules d'Avatar? Teniu curiositat? Teniu ganes de la pel·lícula Avatar? No. Vale. Me temo que no. Jo no tinc. Jo ja us dic que veient la 2, que no la vaig poder acabar, no es de las pelis que espero realment. ¿no? Bueno, yo la verdad es que llevo a mi hija a lo que sea. Si es para llevarla al cine, la veo. Si ella quiere ir, la llevo a lo que sea. Sea la patrulla canina Navidad, lo Pero que haga falta. ¿ha visto la 1? ¿Sí la ha visto? La he visto la 1. Le dio un poco igual, pero igual en una de estas, si le gusta a sus amigas, la verá. Iré a ver la de Wicked 2 y de todo, lo que sea para ir al cine con ella. Que bonic! Jo és que a mi el que em ve de gust veure és si realment en Cameron tornarà a sortir-se'n i tornarà a demostrar que tots estem equivocats i tornaran a haver-hi milers i milers de persones que aniran a veure la pel·lícula. No sé. Interès per veure-la? No massa, però sí com a fenomen veure que sí respon. Sortir-se'n en un sentit de vendre moltes entrades. Sí, en aquest cas sí. Tu creus que estem sent una miqueta injustos amb el cine comercial, demanant-li que vengui tantes entrades com les pel·lícules de James Cameron? És que llavors què més li pots demanar si no el cinema comercial? El cinema no sigui comercial, no? Ha de vendre entrades i sí pot ser que estigui bé, però almenys el comercial ha de vendre entrades. Què penseu? Pues que tiene toda la razón, lamentablemente. Dilo. Ojalá fuera al revés, ojalá fuera que lo importante fuera que la película esté bien, pero lo que se espera del cine comercial es que sea comercial, básicamente. És que vengui Sí, el que passa és que jo crec que hi ha 2 tipus de cine comercial. Hi ha un que l'objectiu és fer calés, i punt, però jo crec que hi ha un altre tipus de cine comercial, que és el que fan James Cameron, Spielberg, que jo crec que el seu objectiu realment és entretenir a la gent i emocionar-la. I jo crec que això és honest, sigui com sigui ell o el que hagi fet, que això és una altra cosa, però jo crec que aquests directors, això implica, són tots multimilionaris i fan molts calés, però jo crec sincerament que ells
no volen tant els calés com incidir en l'espectador i bueno, que és la base de la dramatúrgia i de... Que no és lo mismo Minecraft que una película de James Cameron para Exactamente. momento, sí. Estem d'acord. Sí. Yo lo creo. O sea, hay moltes que veus i dius, bueno, això només volen els meus Sí, calés. hay algo del viaje de Sullivan, ¿no? De querer... Total. Sí, inclús un Christopher Nolan, que finalment és... O sigui, tota aquesta gent, jo crec que vol que el que li agrada és que la gent vegi les seves pel·lis, s'entretingui i s'emocioni. Sí. Fer bones pel·lícules molt grans. Ja ve, sí, fem pel·lícules molt grans, no? O sigui que, i jo crec que és superlícit i a mi és que aquest tipus de cinema comercial a mi m'encanta. Sí, a mi també. Quan està ben fet és que funciona. Si a més transcendeix i a més de tenir aquest appeal comercial, doncs funciona i explica una bona història, és que és això, No sé tú, pero yo, por ejemplo, yo me dedico al cine porque yo veía ET. Porque ese tipo de cine que era cine puramente comercial que aspiraba justamente a eso. Luego, además, encuentras una sensibilidad en otro tipo de cinematografías, ¿no? Pero lo que te hace que la primera chispa de emoción y amor por el cine suele ser este tipo de películas. No, totalment. Vaig a posar-vos una galleda d'aigua freda. Recordeu que James Cameron va dir que per Terminator ell va fer una llista de totes les coses que ja funcionaven a les pel·lícules del moment i es va dedicar com a replicar-les tant a Terminator com a les pel·lícules següents. Què en penseu d'això? Però va dir quines pel·lis eren o no? No, ell ha reconegut que la llista existia, ha dit que la va perdre fa molt de temps en una llibreta por ahí, però no ha especificat quin mapa mental tenia exactament. Yo creo que eso lo hace también Ryan Coogler, ¿sabes? De este rollo el director de Sinners, de Creed, Pecadores. Tal, ¿sabes? Este tipo de cosas... Sí, jo no ho veig malament perquè tu, a lo millor ell ha fet la llista, però tothom jo crec que tenim un bagatge que conscient o inconscientment, ell ho ha fet conscientment, no de fer la llista, però jo crec que tu tires sempre del que has vist, del que t'agrada i del que creus que funciona, ¿no? Yo pensaba que le venía de una pesadilla que había tenido de son... Sí. Terminator com a figura del robot sortint entre les flames va venir després de fer Piranya 2, enfebrit, emmalaltit per estar hores i hores a la sala de muntatge intentant remuntar aquella pel·lícula. Llavors va pensar en la imatge del robot, però a nivell d'estructura narrativa sí és veritat que va ser com un bar, això, Però és que insisteixo que això és la dramatúrgia, Eso es lo que és hizo... l'art d'explicar les És que històries. Indiana Jones n'és així, també. Sí, ¿no? totalment. Y también Star Wars. Sí, Star Wars es lo mismo. Escolteu, esteu sent molt agradabilistes amb James Cameron. Quina és la vostra opinió més polèmica de James Cameron? No, o sigui, no polèmica, no sé, o sigui que la fama aquesta que té amb uns altres directors de ser un tirà em sembla absurd. És que a mi, jo he dirigit poc, però és que a mi la figura del director o la directora tirana és que em sembla totalment ridícula. Algú que estigui a crits al set tractant malament a les persones em sembla tan demencial. Seria això, si es comporta així o es comportava així, doncs... Sí, y luego también hay otra cosa que se decía de él que a mí me repateaba, que la gente decía que le dirigía las películas a Catherine Bigelow. Y a mí eso me ponía de los nervios. És que jo crec que hi ha una cosa que per això a lo millor hi ha la ràbia de... Sí, se decía eso. Sí, totalment. A lo millor hi ha la ràbia a la Catherine Bigelow, que és que Terminator 2 està considerada la millor pel·lícula d'acció dels 90 a moltíssimes llistes. I jo crec que hi ha una millor, jo crec que de debò, que és la Llaman Body, que és millor, per mi és la millor pel·li d'acció dels 90. Sí. I ell la va produir també. Però tot el mèrit és, evidentment, i ho ha demostrat després amb la resta de pel·lícules, 100%. d'ella. Però jo crec que com pel·li d'acció és molt millor encara. Le llaman Body que Terminator 2. Reivindiquem. Garanties replicants. No, si tú quieres aprender a hacer una secuencia de persecución, ponte Le llaman Body, totalmente. Sí, absolutament. Sí. Jo li recriminaria el fet d'haver-se passat des del 97, que va dirigir Titanic, sense haver fet una altra cosa que no siguin els avatars. Estem parlant de gairebé, què són, 30 anys? Sí? Aviat farà 30 anys, i després de totes les pel·lícules que per una raó o altra ha deixat de fer. Jo, per exemple, m'hagués encantat veure l'Spiderman de James Cameron. Oh. Sí. I no la va fer perquè, doncs,
es va ficar una altra vegada amb els avatars. O sigui, a tu el que et fa ràbia és totes les pel·lícules de James Cameron que no ha fet. I això estic aquí fent de crítica. Mira una pel·lícula i diu aquesta pel·lícula no és la que jo voldria que haguessis fet. Val? Que això no pots jutjar una pel·lícula pel que tu voldries que fos. Però sí que m'hagués agradat veure no sé si heu vist la sèrie El Séquito, Entourage, en què el James Cameron fa allà un cameo i hi ha com una subtrama que dirigeix Aquaman. Doncs una pel·lícula de còmics així, un Marvel o un DC amb James Cameron hagués sigut com bastant bèstia. Aquaman, evidentment, perquè no he pensat jo en James Cameron amb Aquaman. O sigui, és l'Aquaman, pobret. Ai, m'ha encantat. Superbona intervenció, molt bé. Anem a parlar dels fans de James Cameron. Vale? Perquè a mi em passa una cosa, i és que els fans de James Cameron a xarxes no fan tant de rebombori, o almenys no tant com els de Zack Snyder, que de cop i volta, quan es revolten, sembla que sigui l'hecatombe i que, no sé, que s'acabi el món a Twitter, o els puristes de Star Wars, que es posen, o fa anys es posaven a discutir què era canon, què no era canon, si les noves eren bones o no eren bones, si Ben Solo tenia pectorals o no. Què penseu dels fans de James Cameron? Són tímids d'entrada? Existeixen? I són? Existen. ¿Té fans James Cameron? Yo creo que sí, pero que son más puristas, ¿no? Son gente que le gusta el cine, más que sean fans de Avatar o... Claro, és que si estem parlant de fans de saga Avatar, doncs clar, aquí tenim un problema, perquè no... Tothom és fan. O sigui, si l'ha vist tanta gent les pel·lícules, és que... Sí. Jo crec que va més enllà de les xarxes i de la... O sigui, jo crec que ell toca un públic que és tot el públic, no? Perquè la poden haver vist els meus pares, o sigui, les veu tothom, no? O les ha vist tothom, no?, aquestes pel·lícules. I que jo crec que el seu corpus de pel·lícules boníssimes, les xarxes no existien. O sigui, crec que va per allà, o sigui, va per aquest camí, no? Que quan es va fer Terminator 2 o quan es va... Això no existia. Aleshores, ni en Titanic. O sigui, jo crec que l'única pel·lícula que ha fet que ja hi havia xarxes és Avatar, no? I aleshores, aquests altres directors, aquest Snyder que has dit, jo crec que sí, ja Dawn of the Dead ja començava, és 2005 o així. Exacte. I jo crec que sí, a lo millor ja existia internet, ja feia molt, i o sea, jo crec que va més per allà. Pero que Zack Snyder también tiene algo ideológico, que hace que la gente enganche por eso, ¿sabes? Sí, puede ser. Com més de dretes, potser... Vale, sí, més gent disposada a estar a Twitter molta estona barallant-se per alguna cosa. Sí, yo creo que tiene algo que ver y que tiene que ver con las redes también. Sí, i que jo sóc fan de l'Snyder Cut, totalment, Sí, jo no. compro l'Snyder Cut. Jo el que crec Snyder. és que és molt fàcil identificar-se amb algun personatge de Star Wars, ja siguis Anakin o Luke, o la Rey, o que és molt fàcil identificar-se amb Harry Potter o l'Hermione, però amb Avatar, per exemple, és molt difícil identificar-se amb algun dels personatges. Jo, per exemple, no tinc. Que són molt lletjos. Es que bueno, es que el otro es totalmente el viaje del héroe, ¿no? Y a cambio aquí en Avatar no sabes qué es más importante, si toda la tecnología para entrar a Pandora o los personajes de Pandora, ¿no? Sí, el món o els personatges. I és veritat que són ultra lletjos, és com un quadre del Bosco. Allò, és com, deixa d'estirar-los, no s'estiris, hijo, por favor. Llavors, podem dir que James Cameron és molt important, però al mateix temps, a nivell de xarxes socials, no és gens important. Ara mateix es pot com concebre com a fracàs, vendre moltes entrades al cine però no generar polèmica? Jo és que crec que va haver una època fa molt poc que es parlava d'això dels actors que tenien més seguidors que les cadenes i tal. Jo crec que això s'ha desinflat bastant, perquè s'ha demostrat que gent que té milions i milions de seguidors, directors, actrius, actors, després les pel·lis no han fet res. I no diré exemples perquè no cal dir noms. No cal. Però està supercomprovat. I jo crec que això que sentia abans fa uns 3-4 anys de les cadenes volen, jo això ja no ho sento perquè crec que no és el mateix que la gent ho té gratis a casa, que no després tenir que pagar l'entrada i veure segons quina cosa optimista, aquí? No està mal. Sí. Què pensem? No, yo estoy de acuerdo. Yo creo que realmente, por ejemplo, también lo que decías tú, por ejemplo, Zack Snyder tiene muchos seguidores, pero luego la Rebel Moon estas no las ve nadie, ¿no? No sé. És veritat, Rebel Moon, la gran intentona de generar un nou fenomen fan que es va quedar... Crec que han fet dos, no? Pot ser o no? Sí, hizo un dos, back-to-back. Es que las hizo a la vez. Ah, va. Sí. Mare meva. No, jo el que crec és que el fet
de vendre entrades, en cap moment es pot veure, sobretot vendre les entrades que ven aquest senyor, es pot considerar un fracàs. Val? Hi hagi debat o no hi hagi debat. Llavors, per exemple, amb Titanic sí que hi va haver debat. Recordo debats encesos, no a xarxes, perquè no hi havia xarxes aleshores, però sí que hi havia fans, hi havia gent que estava en contra, i estava molt en contra de Titanic quan es va estrenar. Molt en contra. No entenia com podia ser que el vaixell trigués més a enfonsar-se a la pel·lícula que a la realitat. O sigui, dilatava el temps. Roger, en plan, aquest vaixell no s'enfonsa com toca! Però en aquest moment jo crec que el 100% dels estudis canvien tenir un taquillazo per una pel·lícula que generi debat, tal com estan les coses. Jo crec que els encantaria tenir més d'un taquillazo, i ho diu, no sé, Warner, que durant el 2023 només va fer Barbie i la resta de coses que va fer va ser un absolut desastre. Sí, potser sí. Que els estimem igual, gent de Warner, us estimem, però sí, estic completament d'acord. Sí. Igual diem que els universos de James Cameron, per exemple, no enamoren tant com els de Harry Potter, no? Que són més idiosincràtics, maybe. Sí, también están basados en una IP, o sea, previa, que ha tenido mucho tiempo para que ganase el cariño, ¿no? También yo creo que, no sé, sí, yo creo que Terminator sí lo ha conseguido un poco, ¿no? Sí lo ha conseguido, aparte están en nuestro subconsciente, creo que de todos los universos que ha creado es el que más. Recordem IP, propietat intel·lectual, que és, en aquest cas, els llibres de Harry Potter o un univers anterior, no? Sí. És que fins i tot Star Wars es pot considerar com una IP, perquè entre les 3 originals i les 3 preqüeles va passar tant de temps que ja podia considerar-se com si fos... I a més, abans van haver-hi les novel·litzacions, abans de que en George Lucas es decidís una altra vegada a obrir la capsa de Pandora. De Pandora? Doncs això no sé. Però el que també és... A mi em sembla curiós és el fet com James Cameron arriba al cinema perquè veu Star Wars i també crea el seu propi Star Wars, que és Avatar amb els Pandora, que bàsicament replica aquest món. Replica la complexitat del món. Sí. I el fet que tot vingui d'una mateixa família. Vull dir, està Jack Sully allà... Una mica, sí. Etern. És Adam i Eva a Pandora. Exacte. I ja per acabar el programa, si pensem en la recepta de James Cameron, té la recepta de l'èxit, no? Té el que funciona, que ven moltíssimes entrades al cinema. En un titular, quina creieu que és aquesta recepta? Yo creo que están todos los productores de Hollywood intentando explicarse eso. És el gran misteri, no? Sí. La pedra filosofal. Bueno, jo és el que he dit abans, jo crec. L'objectiu és l'espectador. Sí. O sigui, Sí. entretenir i emocionar l'espectador. I crec que ell i uns altres cineastes ho tenen... Ell ho té claríssim, jo crec. I per això la recepta seva és el que faci falta per capturar l'atenció de l'espectador. És com quan deies això de la llista, és com si fos un enginyer de les emocions. Val? I que aplica aquests avenços tecnològics, però pel que dieu d'explicar històries que emocionin i entretinguin. Un enginyer de les emocions. Sí, un narrador. És que jo crec que és un narrador pur i dur. O sigui, és un... De vegades pensar en l'espectador és l'acte més antiegoista que podem fer, no? Més d'abandonar-se d'un mateix i regalar-se als altres i deixar d'explicar les històries que tu vols veure per explicar les històries que la resta vol veure. No sé com es fa això exactament, perquè m'ha quedat molt bonic, però absolutament irrealitzable. Bueno, ell té el secret, això està claríssim, o l'ha tingut. Total. Ai, bueno, molt bé, doncs que bonic. Jo crec que podem acabar el programa en aquesta nota encisada, ja que hem estat tan crítics durant molta estona amb determinades pel·lícules de James Cameron, com Mentiras arriesgades, que és fantàstica, i molt problemàtica també al mateix temps. Moltes gràcies, Alberto, Carlota, Roger, per haver vingut. Plaer. I a vosaltres que ens seguiu, ens veiem a la propera.